Nosaltres entenem la qualitat en el sector de la restauració en un sentit molt més ampli, no només bon servei, bon producte, però també ocupació de qualitat i també cuidar molt els aspectes de la sostenibilitat i del retorn social i mediambiental que ha de tenir qualsevol activitat econòmica a la ciutat de Barcelona, també la restauració.